el sol de febrer és meravellós. I avui a la nostra escola el que fem és gaudir del sol i ho fem a l'escola Pere Vergés. Ells estan preparant ja el reportatge que formarà part de la nostra escola. I a més el preparen al jardí. Vinga, a gaudir! Aquestes nenes de l'escola Garbí Pere Vergés són les encarregades de fer el reportatge de la nostra escola. Cada alumne tria un color i hi ha tres colors, el blau, el verd i el blanc. I nosaltres som les representants de tota l'escola d'aquests tres colors i com a representants farem aquest reportatge. Almenys estem fent unes idees que després potser ho resumirem més i ho escriurem en un paper per després dir-ho. I fer el guió. Molt bé. Doncs són aquestes idees de com vam ser escollides, una mica explicant com vam tindre la sort i com va funcionar tot aquest procés. Què esteu fent ara vosaltres? Pensant les entrevistes que farem a un nen nou. Que algun nen o nen, sí. I també hem de pensar que com la farem a un antic professor, antic alumne. Surten moltes idees o poques, de moment? Bueno, estem començant. Anar practicant tot allò que anem escrivint ajuda molt a l'hora de fer un bon guió. I qualsevol dubte que tinguem, sempre val la pena resoldre. A dues persones com? Aleatòries o ha d'haver-hi algun criteri? S'ha de saber expressar perquè no ens agradarà tenir algú que no ens sàpiga explicar tot. I per tant voleu ensenyar una de les vostres tasques. No? Sí. D'acord, doncs cap problema. Vale. Sembla ser que ja tenen el reportatge ben estructurat. Ara només falta posar-se en marxa. Allez!